Al Casal, com a organització ciutadana, hem de revisar i repensar la nostra feina. Què volem aconseguir? Quin és el nostre compromís amb els infants, els joves i la comunitat? Ho tenim clar i consensuat? Hi arribem? Amb qui ho hem de fer? Quins són els elements claus per assolir-ho? Aquestes preguntes han estat l'origen d'un procés per redefinir la nostra estratègia. El volem compartir amb vosaltres per anar veient si és un model vàlid per fer millor la nostra feina. Us plantegem que, entre tots i totes, i a poc, fem un canvi de mirada. Deixem d'explicar-nos des del què fem i enfocar-nos en què volem aconseguir. Et poses les ulleres del canvi? El nostre objectiu, la raó per la qual treballem cada dia, és que els nens i nenes i els joves de cada barri superin el risc d'exclusió. Per aconseguir-ho, ens calen dues coses: que els infants i joves tinguin competències per superar el risc d'exclusió i que el territori els ofereixi oportunitats. Comencem amb les competències que el Casal considera claus per superar el risc d'exclusió. Aquestes són el desenvolupament personal, el màxim nivell formatiu, les relacions familiars i, finalment, les competències relacionals per la participació. Perquè els nois i noies les assoleixin, hem d'intentar superar la idea del projecte per pensar en un itinerari. Coordinar-nos més i millor, veure què li convé a cada infant o jove i oferir-li el servei que més li convingui en cada moment. En aquest itinerari, buscarem el suport de les famílies, intentant enfortir-les. Ens assegurarem que el noi o noia tingui les necessitats bàsiques cobertes, derivant-lo, si cal, a la xarxa de serveis o altres entitats. I ens coordinarem amb els centres educatius per sumar esforços. Per garantir aquests itineraris individualitzats que garanteixin competències, sabem que calen recursos i equip. El Casal forma part de la xarxa de cada barri, amb els veïns, les organitzacions i els serveis. Hem d'incidir localment per sumar complicitats amb la nostra lluita contra l'exclusió al territori. Per això, cal identificar i conèixer els agents socials compromesos i treballar-hi. Ells han de conèixer la nostra proposta i ens han de guanyar la legitimitat per liderar processos de canvi. La legitimitat ens la dona el fet de ser reconeguts com a entitat ciutadana, amb la força del voluntariat, una opinió crítica i perseverància per canviar la realitat. No som només prestadors de serveis. Hem de tenir reconeixement tècnic, bones relacions polítiques i amb l'administració, i ser coneixedors del barri. Per tot això, també calen recursos i equip per assolir-ho. Al Casal dels Infants acompanyem prop de 7.200 infants, joves i famílies a través de 55 serveis educatius i socials. No ho fem sols. Moltes persones i organitzacions se sumen a la lluita contra la desigualtat als barris. Concretament, ho fem gràcies a la suma d'esforços d'un miler de persones voluntàries i estudiants en pràctiques, prop de 200 persones contractades, gairebé 3.000 donants, 350 empreses, fundacions i altres organitzacions privades i el treball coordinat amb totes les administracions públiques. El nostre pressupost és de 6,8 milions d'euros, dels quals el 85% és destinat a l'acció educativa i social, el 10% a la gestió i l'administració i el 5% a la comunicació i fundraising. L'any passat, el 61% del nostre finançament va ser privat i el 39% públic. Si ens fixem en el finançament privat, el 29% del total del pressupost va provenir d'obres socials i entitats financeres, el 10% d'empreses i fundacions, el 16% de donants particulars, el 5% de llegats i l'1% d'altres organitzacions privades. A tots i totes els que feu possible l'acció social al Casal dels Infants, moltes gràcies!